Tinc molta llum de cara i sembla que no estigui morena, però ho estic. La recepta d'avui és turca. Es diu cacık. És una sopa freda, boníssima, super fàcil de fer, pocs ingredients. Ho té tot. Jo em vaig inspirar a fer-la perquè l'altre dia vam collir uns alls de l'hort. Jo no ho havia fet mai, em va fer molta il·lusió d'arrencar-los de terra. L'heu de preparar, segur que us agrada, feu-me cas. Pelem un cogombre dels grossos o uns quants de petits. Amb les quantitats que us donaré, tindreu entre 4 i 5 racions. I això és el que feia la meva besàvia quan tenia mal de cap. Quieta, quieta, quieta. Ratllem els cogombres dins d'un bol ampli. I afegim 2 grans d'all dels casolans i els pelem amb tecnologia punta. Els ratllem ben petits perquè s'integrin bé amb el cogombre. Veieu aquest tros de llum d'aquí? Això reflexa directament a la meva cara i m'he de posar ulleres per cuinar. I condimentem amb sal. A continuació hi afegim 260 grams de iogurt natural sense sucre. Sabíeu que la paraula iogurt prové del turc antic que es pronuncia iogurt i vol dir llet dura? I aquesta paraula, iogurt, ve del verb yoğurmak, que vol dir llevar, fer-se gran, créixer. Però amb aquest tema els turcs tenen el mateix problema que tenim nosaltres amb allò de el taronja es diu taronja per la taronja o la taronja es diu taronja pel color taronja. Llavors, el iogurt es diu iogurt per aquest verb o aquesta paraula que es diu així per iogurt. Com que aquesta recepta és com una sopa freda, cal que sigui una mica líquida. Així que hi afegim 130 grams d'aigua freda, o la suficient fins que tingui una textura que ens agradi. Control de qualitat. I si està tot en ordre, ja podem servir. A mi m'agrada molt amb un rajolí d'oli d'oliva i unes fulles d'eufàbrega acabades de collir, que li donen encara més frescor. I ja podem gaudir del cacık, sota la mirada desesperada de la Mura que té una obsessió amb els cogombres. Bon profit, afiyet olsun!